Esquerra Republicana de Catalunya a Berga ja ha triat els membres que ocuparan l'executiva local i seran els encarregats de proposar el pròxim candidat o candidata a les eleccions municipals per Berga. El líder en aquesta executiva local d'Esquerra a Berga serà Jaume Jiménez, metge de professió, viu a Navàs i darrerament la seva activitat política ha estat molt vinculada a la ciutat de Berga i comarca. Jiménez es marca diferents reptes com el de recuperar la presència a l'Ajuntament de Berga proposant polítiques d'esquerres, honestedat, el rendiment de comptes a la ciutadania i el fort lideratge polític per esdevenir un referent del país. Entenem que els resultats electorals d'Esquerra Republicana a la ciutat de Berga han tingut una davallada important a les darreres legislatures fins a no tenir presència municipal. Aquest fet no ens el podem permetre en la situació actual de reafirmació de la sobirania nacional i en l'inici de la construcció del nostre estat. El municipi és la institució bàsica de les estructures del futur estat català. Hem de fer present en l'escenari polític de Berga la manera de fer política d'esquerra, basada en els valors republicans de la igualtat d'oportunitats, la justícia social i la participació ciutadana. La nostra actuació es guiarà pel compromís en la honestedat, en el plantejament dels objectius polítics, en la màxima transparència, en el retiment de comptes davant de la ciutadania i en la consecució de l'excel·lència en l'administració i gestió de les institucions públiques. El nostre propòsit és aconseguir un fort lideratge polític que ha d'anar de la mà del lideratge de la ciutadania per fer del nostre municipi un referent del país. Jiménez és lleidatà i desenvolupa la seva activitat professional a Navàs. Ha estat molt vinculat a Berga per pertànyer a la sectorial de salut d'Esquerra i ha defensat l'Hospital Sant Bernabé de Berga a través de la plataforma. Segueixen en aquesta llista de l'executiva local d'Esquerra 12 persones més, com Caral Fernández, històrics com Joan Ramon Vella o Josep Choi, i també els 4 regidors d'Impuls Berguedà, com són Hermini Altarriba, Joan Guillem, Jordi Parera i Ramon Camps, també alguns membres d'aquesta associació com Jordi Pujals. Jiménez diu que ara mateix no se sap qui ocuparà la primera posició de la candidatura a les eleccions municipals del 24 de maig. Per ell s'ha de fer un procés i tot està obert. Pues, home, no estem potser tan adelantats com els de Convergència, la candidatura del partit de Convergència, tot i que l'altre dia vaig llegir en un diari que estan esperant les patums de Barcelona que pugin a donar el vistiplau al precandidat, que sembla sí que encara no està ratificat, no? Però nosaltres anirem fent camí, i és el que toca, i ho plantejarem, tenim que fer una altra assemblea, vull dir que té tot un procés tot plegat. El president d'Esquerra, al Berguedà, Antoni Pérez, va agrair la feina feta fins ara per Josep Barrios i va encoratjar els nous membres de l'executiva a proposar i formar una persona que sigui vàlida per poder dur a Esquerra a l'alcaldia de la ciutat, on diu que li fa falta aire fresc. Jo també miro, és per la comarca, que la comarca, contra més candidatures pugui haver a la comarca i més si Esquerra sigui vista a tots els pobles, doncs millor per Esquerra, vull dir que això vol dir que també Esquerra està treballant bé, no? I a més aquí a la comarca que fa falta d'una mica d'aire fresc actualment, que és el que intentem que visualitzem, que Esquerra sigui a tots els pobles de la comarca, sigui vista i que a través de nosaltres pugui tenir veu i vot aquests moments tan difícils per Catalunya. La nova executiva local es va donar a conèixer el passat dimarts. Però estic gairebé més a...